Bon dia. Fèiem aquesta compareixença, aquesta roda de premsa, de cara a la valoració sobre la continuïtat de l'ofensiva d'Espanya contra la llengua catalana i contra els interessos de Catalunya, fet per via judicial, per aquests tribunals que ells mateixos nomenen, que ells mateixos controlen, que ells mateixos designen, volem dir, el Partit Popular i el Partit Socialista per l'Espanyol. Hi ha hagut tres sentències sobre tres temes diferents. La primera, com vostès saben, és la del Tribunal Constitucional sobre les eleccions esportives. Estranyament, en aquesta, la valoració que hem vist, que alguns responsables polítics i que la pròpia, alguns mitjans de comunicació, sobretot TV3, ha fet d'aquesta sentència, no té res a veure amb la realitat del que diu la sentència, cosa que es tenen acostumats els mitjans i els partits del règim a efectes de negar la evidència d'allò que diuen les sentències. Què diu la sentència del Tribunal Constitucional? Que Catalunya no pot competir en seleccions esportives, no pot tenir seleccions esportives internacionals i no pot competir internacionalment, excepte que Espanya no ho faci. I que, per tant, no pot Catalunya, les seleccions esportives catalanes, formar part de federacions internacionals ni competir si Espanya en forma part. Per tant, amb aquesta sentència, que ja és la continuïtat d'una anterior que es va fer respecte a una llei d'Euskadi, el que ens diu Espanya és, de nou, el mateix missatge de sempre. Si voleu tenir seleccions esportives, sigueu un estat independent, perquè mentre sigueu una comunitat autònoma espanyola no podreu fer absolutament res. Alguna valoració s'ha fet en el sentit de dir que el Tribunal Internacional de Lausana, de l'Esport, que són entitats privades, etcètera, etcètera. Bé, efectivament resulta que n'hi ha uns organismes internacionals que regeixen l'esport i que a més són entitats privades, però les federacions esportives catalanes estan sotmeses a la llei espanyola, perquè són federacions esportives espanyoles. Com a conseqüència d'això, el que se'ls aplica i el que se'ls imposa és allò que diuen les lleis espanyoles i allò que diuen els tribunals espanyols. Com a conseqüència, les esports que en els últims anys, amb gran esforç, que valorem especialment per part d'entitats, per part de partits polítics, amb grans esforços per part del propi govern de la Generalitat, d'intentar salvar els obstacles espanyols sistemàtics sobre aquesta matèria, entre elles la pròpia actuació de la xarxa diplomàtica i consular espanyola en contra de les federacions catalanes, han arribat a la seva fi. Ara, en quant ja ha sortit aquesta sentència, veurem en les properes setmanes que apareixeran federacions espanyoles fictícies, muntades a correcuita i sense cap mena d'arrelament previ ni d'existència prèvia, a efectes de que en aquells esports en els quals ja Catalunya tenia reconeixement internacional i formava part de la federació internacional respectiva, presentar la federació espanyola, cosa que llavors bloqueja qualsevol participació i qualsevol actuació de les federacions catalanes. Per tant, benvinguts a la realitat. Si volem que Catalunya pugui competir en seleccions internacionals, en esports, en tota mena d'esports, necessitem un estat independent. Perquè Espanya no és el Regne Unit, ni tan sols és la Xina, que sí que té seleccions esportives diferenciades de la pròpia República Popular de la Xina, de Hong Kong i de Macau. Catalunya està sotmesa a un estat més autoritari, més repressiu i més contrari a qualsevol reconeixement de pluralitat que el que és la República Popular de la Xina. Constatem que Macau i Hong Kong competeixen internacionalment, són membres, per exemple, del Comitè Olímpic Internacional i els propis Jocs Olímpics, i en canvi Catalunya, que la seva porta d'accés queda tancada d'una manera definitiva mentre estiguem dintre, insisteixo, del Regne d'Espanya. La pròpia sentència, a més, en fi, pels que tinguin una mica afició, jo els recomanaria que la llegissin, perquè veuran que, com que la competència exclusiva en matèria de cultura i en matèria d'esports li correspon a la Generalitat, segons la pròpia Constitució espanyola, i com l'Estat no té competències en aquesta matèria, segons la pròpia Constitució espanyola, el Tribunal Constitucional, nomenat pel PP i pel PSOE, s'inventa que això afecta els interessos generals d'Espanya. No cita cap article de la Constitució a efectes de fonamentar la seva decisió, que és una decisió, com la immensa majoria de les que fa el Tribunal Constitucional, estrictament política i sense cap mena de fonament ni jurídic ni jurisprudencial. Més gravetat encara té la continuïtat de l'ofensiva contra la pròpia llengua catalana. Ja s'ha dictat una sentència per la qual el Reglament d'Usos Lingüístics de l'Ajuntament de Barcelona ha quedat anul·lat en quant a la preferència i l'ús preferent de la llengua catalana, i la continuïtat d'allò que ja va dir el Tribunal Constitucional en la sentència contra l'Estatut, i és que s'ha acabat la immersió lingüística, que l'escola ha de ser, com a llengua vehicular,
ha de tenir el català i l'espanyol en igualtat, amb un període transitori que permet que la Generalitat pugui justificar una proporció diferenciada i més favorable al català d'una manera provisional mentre no s'assoleixen els objectius de la normalització lingüística, etc. etc. Però determina clarament, en aquella sentència ja de l'any 2010, que vostès coneixen, que el català no té l'exclusivitat de ser l'única llengua vehicular en les escoles de Catalunya i, per tant, que s'acaba la immersió. Al davant d'això, els partits polítics catalans i algunes entitats s'han dedicat a marejar la perdiu, s'han dedicat a tergiversar, s'han dedicat a mentir o s'han dedicat a enganyar-se ells mateixos a efectes de dir que no passava res, que això no tenia importància, quan després va haver sentències del Tribunal Suprem van tornar a dir que no tenia importància, que això afectava molt poques famílies, quan després hi ha hagut les interlocutòries i execució del Tribunal Superior de Justícia han tornat a dir que això no tenia importància i ara també tornen a dir que no tenia importància. Doncs sí que en té. Perquè aquestes sentències diuen el que diuen, no diuen allò que a la consellera Rigau o a Convergència i Unió li agradaria que diguessin. Diuen el que diuen. I diuen que el castellà és llengua vehicular, ha de ser reintroducido com a llengua vehicular a les escoles de Catalunya i que tots els ciutadans tenen dret a rebre l'ensenyament en espanyol en tot el cicle educatiu sense que hi hagi immersió lingüística. Al davant d'això, vostès ja saben que nosaltres, Solidaritat Catalana per la Independència, des del mes de setembre de l'any passat tenim presentada una proposició de llei al Parlament, Salvem l'escola en català, perquè cal blindar jurídicament el català front a aquesta ofensiva espanyola. Aquesta llei està bloquejada, la seva tramitació per Convergència i Unió des del mes de setembre de l'any passat, i el que reclamem i demanem és que se li doni curs. Perquè en un moment o altre, el govern de la Generalitat, de Convergència i Unió i la consellera Rigau hauran de rendir-se a l'evidència. I és que, o bé, prenem la iniciativa i modifiquem el marc legal per establir d'una manera clara, directa, rotunda, que l'única llengua vehicular a l'escola és la llengua catalana, sense perjudici de l'ensenyament en una altra llengua, de la pròpia llengua, de l'ensenyament d'aquella pròpia llengua, sigui l'espanyol, sigui l'anglès, sigui el francès, sigui el mandarí, però que la llengua vehicular és el català. Això no està establert, no està dit en la Llei d'Educació de Catalunya i el que, davant d'aquestes noves evidències, nosaltres continuarem la campanya de mobilització sobre Salvem l'Escola en Català, continuarem la recollida de signatures i donant suport a la recollida de signatures, i n'hi ha uns quantes desenes de milers, a efectes de que no ens caracteritza la posició d'amagar el cap sota l'ala i de negar la evidència. La consellera Rigau ja haurà de triar si el que ella està fent, que és enganyar al poble de Catalunya i enganyar a la comunitat educativa dient que no passa res, i cada vegada que planteja que no passa res, n'hi ha una nova sentència que torna a reafirmar el mateix. Ha anunciat que recorrerà davant del Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem contestarà allò que ja n'ha fet en diverses sentències, i totes elles, a més, per unanimitat del sector progressista, del sector conservador, inclús del sector Convergència i Unió, d'un magistrat que va ser promogut en el seu moment per Convergència i Unió al Tribunal Suprem, el senyor Enrique Lecumberri. Tots ells, per unanimitat, ja han dit en 5 sentències que el castellà ha de ser llengua vehicular a Catalunya, que s'ha de reintroducir com a llengua vehicular i que tots els ciutadans tenen dret a rebre l'ensenyament en espanyol a les escoles de Catalunya. Per tant, si el govern de la Generalitat i específicament la consellera Rigau canvia de posició, assumeix quina és la realitat, assumeix quina és la gravetat de l'amenaça i assumeix que davant d'això cal fer una ofensiva des de Catalunya, des del Parlament, des del govern, a efectes d'impedir la reintroducció, com era durant la dictadura de Franco, de l'espanyol com a llengua vehicular a Catalunya, es tindrà al seu costat i tindrà el nostre suport. Si continua mentint, enganyant i mirant cap a una altra banda, es tindrà en contra. Perquè per nosaltres el que és prioritari és el poble de Catalunya i la defensa del català com a llengua vehicular a les escoles, com a única llengua vehicular a les escoles i, en conseqüència, que es mantingui el sistema d'immersió lingüística. No ens mou cap altre interès i, evidentment, no posar-nos al darrere d'un govern que fa d'autista i que, pitjor encara, enganya al poble i enganya les entitats fins ara dient que no passava absolutament res. A banda d'aquesta llei que vostès coneixen, que està bloquejada per Convergència i Unió des del mes de setembre al Parlament, ara hem pres diverses iniciatives, mocions, resolucions, en funció d'aquests nous pronunciaments per part dels tribunals espanyols, o bé tribunals espanyols d'Espanya, o bé els tribunals espanyols que estan instal·lats a Catalunya i que, per tant, utilitzen la seva funció jurisdiccional a efectes d'amenaçar, liquidar i anar-hi en contra dels interessos dels catalans i del poble de Catalunya. Moltes gràcies.
Jo voldria afegir detalls sobre les tres iniciatives que Solidaritat ha pres arran del que jo penso que es podria anomenar el Dijous Negre. El Dijous Negre, dia 31 de maig, l'últim dia del mes de maig d'enguany, ha estat la data en què s'han registrat de forma jurídica aquests tres atacs molt concrets contra la voluntat del poble de Catalunya, la voluntat del poble del Parlament de Catalunya, tal com s'ha expressat en més d'una ocasió. I acte seguit us detallaré aquestes tres iniciatives parlamentàries quina forma han pres. La primera, ja que l'Alfons ha esmentat primer el tema de la impossibilitat que Catalunya tingui seleccions nacionals pròpies de la forma que sempre s'ha entès que aquest país i qualsevol país d'Europa o del món hauria de tenir-ne, o el dret a tenir-ne, doncs hem fet una proposta de resolució molt en la línia d'allò de la voluntat expressada l'any 2006 per més d'un mig milió de ciutadans que van presentar el seu suport a una ILP feta exactament en aquesta línia, amb una proposició de llei, proposta de resolució que en aquests moments hem presentat davant del Parlament, en el sentit de donar el seu desacord amb la sentència, en un segon punt doncs, de donar el seu suport a les seleccions catalanes, i en un tercer punt, ja més programàtic, en el sentit de demanar que en el Parlament de Catalunya, i tal com està previst en l'article 57 del reglament del Parlament, es creï una comissió d'estudi sobre la manera en què aquest país pot assolir la participació de les seves seleccions esportives en les competicions esportives internacionals de caràcter oficial. La segona iniciativa que ha pres Solidaritat Catalana per la Independència, en resposta a la sentència del català a l'Ajuntament de Barcelona, és una resolució molt senzilla de dos punts. Un primer punt de mostrar el desacord del Parlament de Catalunya amb aquesta sentència i un segon punt que insta a l'Ajuntament de Barcelona a no acatar la sentència del Tribunal Suprem de Justícia de Catalunya, aquesta sentència, com és sabut, doncs, que anul·la el català com a llengua preferent a l'Ajuntament. Respecte a aquesta iniciativa, us haig d'aportar algunes novetats. Una coneguda a través dels mitjans, de tots coneguts, que és el fet de que des de l'Ajuntament de Barcelona sembla que hi ha, doncs, per part del portaveu de Convergència i Unió, la voluntat expressada en el sentit que apunta aquest segon punt presentat avui a Solidaritat en el Parlament, en el sentit de la voluntat de no acatar aquesta sentència. I una altra novetat seria informar-vos doncs, que determinats grups de la cambra, concretament Esquerra Republicana i Iniciativa Catalunya els Verds i Esquerra Unida Alternativa, han vist bé aquesta proposta de resolució presentada per Solidaritat i estem a l'espera de veure quin moviment es fan des de Convergència a la sala, a la cambra. I la tercera proposta de la qual, ja per acabar, us voldria explicar és la proposta resolució sobre el tema de la immersió, que un cop més, doncs, en un primer punt, mostra el desacord del Parlament amb aquestes sentències i que en el segon punt doncs, es referma la voluntat de blindar el català com a única llengua vehicular de les escoles de Catalunya, en la línia que abans ha expressat i que recull doncs, Solidaritat amb un projecte de llei que està en aquests moments aparcat i esperant la seva tramitació en el Parlament. I un tercer punt que també insta el Govern de la Generalitat a no acatar les sentències que obliguen la Generalitat a reintroduir el castellà com a llengua vehicular a les escoles. Aquesta és la resposta de Solidaritat davant d'aquest Dijous Negre i pensem que doncs, és en aquesta línia que cal avançar, ja que
Els tribunals espanyols en aquests moments estan tancant totes les portes a la voluntat del poble de Catalunya. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta... Una matisació només. En la comissió d'estudi que volen crear pel tema de les seleccions catalanes per buscar de quina manera podien ser oficials, la conclusió no és implícita amb el que vostès ja mateix han dit, que l'única solució és aconseguir la independència perquè d'altra manera no s'aconseguiria? Aquesta és la nostra posició com a solidaritat catalana per la independència, però el que proposem és que el Parlament de Catalunya i per tant tots els grups parlamentaris en aquella comissió d'estudi s'examini quines són i si algú té alguna proposta viable que la digui. La nostra és clara, si algú té una altra que la digui, però que sigui una que funcioni, que sigui una que no es basi en la negació de la realitat i en la negació del que diuen els tribunals espanyols i el Tribunal Constitucional. Hi ha alguna grups que el que volen és que Catalunya no tingui seleccions esportives i que sempre s'han manifestat en contra, aquesta és una postura viable, ho han aconseguit. N'hi ha d'altres que constatem que només un estat independent pot tenir seleccions esportives internacionals perquè Espanya bloqueja que Catalunya pugui tenir-les. Si Catalunya és independent, evidentment l'opinió espanyola té el mateix pes la del Regne d'Espanya que la del Regne de Tonga, no té res a dir sobre què fa un estat independent que no és el seu. I la tercera, aquells que defensin, per això proposem la creació de la comissió d'estudi, aquells que defensen que com a comunitat autònoma dintre de l'estat espanyol i del Regne d'Espanya és possible tenir seleccions esportives internacionals, que expliquin com, i llavors ho estudiem allà i ja es prendran les resolucions i els acords corresponents. Nosaltres anem amb la nostra proposta, però el que pretenem és que el Parlament de Catalunya ho estudiï i es pronunciï. Perquè ja n'estim tips de aquests partits el que fan és enganyar a la gent i negar allò que els tribunals espanyols estan dient pràcticament setmana sí, setmana no. Per tant, parlem-ne i posem les cartes a sobre de la taula. Molt bé, doncs si no hi ha cap cosa més, donarem per conclosa la compareixença. Gràcies. Gràcies.